El passat diumenge 14 de juny va disputar-se la 7a prova de la temporada per a la Copa Catalana de Trial de Nens a la localitat de Santa Margarida de Montbui. El president del motoclub Santa Margarida de Montbui ens explica què es trobaran els pilots en aquest trial. El nombre d'inscrits em penso que estem al voltant dels 35, entre 35 i 40. No he mirat exactament les llistes, però crec que estem sobre aquesta línia. Bueno, aviam, la prova consta de 6 zones, tot pràcticament és de terra. Les zones costen molt d'estar muntades en base amb giros. El terreny és molt lliscós perquè està molt sec. I bueno, hem mirat de fer un tipus de trial doncs, perquè la canalla s'ho passin bé i que disfrutin una miqueta. Aquest terreny és el que s'utilitza habitualment, és una àrea regularitzada que és on fan les classes l'Escola Catalana de Trial. Bueno, l'Escola Catalana de Trial fa 10 anys que funciona, fem l'escola cada dissabte amb la canalleta, des d'iniciació fins als 13-14 anys. L'avantatge que tenim amb aquesta escola és que comencem amb nens que pràcticament comencen a anar amb moto, no? Llavors, bueno, amb el temps van evolucionant fins que al moment que comencen amb la competició i ja els preparem una miqueta d'això per començar a competir una miqueta, vull dir doncs que bueno, una miqueta la idea de l'escola és això. I a més, com que les tècniques del trial estan variant constantment, doncs el que fem nosaltres és que els anem assessorant molt amb les tècniques del trial. I és la manera que funciona aquí l'escola. És l'escola del Motoclub Montbui, però conjuntament amb la Federació Catalana. Per això és l'Escola Catalana de Trial. En aquest cas, les categories en joc eren iniciació, a la vi més 8, base, promo i oberta, tot i que aquesta última no puntua de cara al campionat. Iniciarem la crònica esportiva d'aquesta cursa amb els més petits de tots, els pilots d'iniciació, que porten el dorsal de color taronja. En aquest cas, Pep Enric Mallafré va endur-se la victòria en sumar un total de 5 punts. Nico Rodríguez va finalitzar segon amb 9 punts, mentre que el tercer millor d'aquesta categoria va ser Genís Forns, amb 11 punts. Passem als pilots grocs o alabí. Clara Casas va ser la gran vencedora en sumar tan sols un punt en tot el trial. Gerard Vila, amb 8 punts, va pujar al segon graó, mentre que l'encarregat de tancar aquest podi va ser Pol Murillo, amb 12 punts a la seva targeta. Aquestes dues categories que hem explicat havien de realitzar 3 cops el recorregut a les 6 zones. A partir d'aquí, la resta de categories n'havien de completar 4. A la vi més 8 els pilots llueixen el dorsal de color verd i aquí va ser Pau Teixidor qui va endur-se la victòria amb 4 punts. En segona posició trobàvem en Frederic Guardiola, que en va sumar 6, mentre que el tercer de la vi més 8 va ser Ramon Godino, que va sumar 11 punts al trial. A la categoria base, Max Roquet va vèncer la prova en sumar un total de 16 punts. El van acompanyar al podi en segona posició Lluís Miquel Domínguez amb 34 punts i en tercera posició Adrià Mercader, que va sumar un total de 48 punts al trial. A la categoria promo amb dorsal de color vermell, Lluc Miquel va proclamar-se vencedor del trial de Santa Margarida de Montbui en presentar una targeta amb 29 punts. Pol Medinyà va finalitzar en segona posició amb 51 punts al final del trial. I per finalitzar, la categoria oberta. Aquí el vencedor va ser Gerard Caudet, que va sumar tan sols 2 punts al trial. Marc Martós i Quim Roquet el van acompanyar al podi. Coincidint amb l'aturada per vacances a les escoles, la Copa Catalana de Trial també s'atura fins al proper 6 de setembre, que es disputarà al Trial de Tossa, tot i que l'últim cap de setmana d'agost s'organitza un curset de trial per a nens a càrrec del Motoclub Francolí.